Neo. La Lluna com a detector d'ones gravitacionals. Les ones gravitacionals són oscil·lacions de l'espai-temps provocades pels processos més violents de l'univers, com l'explosió de supernoves, la fusió de dos forats negres o el moviment d'estrelles binàries. Viatgen a la velocitat de la llum i comprimeixen i estiren perpendicularment l'espai al seu pas. Albert Einstein les va predir en la teoria general de la relativitat i van ser detectades per primer cop l'any 2015. Va ser una gran fita que va obrir la porta a noves formes d'investigar l'univers que ens apropen al coneixement de les seves albors. Per detectar-les s'utilitzen instal·lacions de gran mida, com LIGO als Estats Units o Virgo a Itàlia. Tenen forma d'L i fan interferir dos feixos làser que viatgen pels seus braços, d'entre 3 i 4 quilòmetres de llargada. Quan una ona gravitacional travessa un d'aquests detectors, els braços canvien de mida infinitesimalment, l'un respecte de l'altre, i això provoca petits canvis en la intensitat de la llum que poden ser detectats i donen informació del pas de l'ona. Però les ones gravitacionals oscil·len a diferents freqüències segons els fenòmens còsmics que les provoquen, i els detectors terrestres actuals només poden abastar freqüències superiors als 10 Hz, 10 oscil·lacions per segon. Per ampliar aquest rang, l'Agència Espacial Europea està preparant un gran detector d'ones gravitacionals que arribarà a freqüències d'entre 0,1 mil·lèsimes d'Hz i 1 Hz. El LISA, Laser Interferometer Space Antenna, es construirà a partir de 3 satèl·lits artificials separats 2,5 milions de quilòmetres entre ells, que s'espera enviar a l'espai a la segona meitat de la propera dècada. L'investigador del Departament de Física de la Universitat Autònoma de Barcelona i de l'Institut de Física d'Altes Energies, Diego Blas, planteja una idea innovadora per anar més enllà i arribar a detectar freqüències de l'ordre del microhertz, una milionèsima d'hertz, que donaran informació sobre l'univers primordial. Blas proposa detectar aquestes freqüències tan petites, amb oscil·lacions que poden durar dies o mesos, a partir de les desviacions a les òrbites de sistemes binaris, com el sistema que formen la Terra i la Lluna quan són travessats per les ones gravitacionals. D'aquesta manera, la mesura amb làser de l'òrbita de la Lluna pot esdevenir un detector natural d'ones gravitacionals. Aquestes distàncies ja es mesuren des de fa dècades a diferents observatoris, gràcies als reflectors instal·lats en el satèl·lit durant les missions Apollo, i tenen una precisió al paràmetre que representa la distància Terra-Lluna de més d'una part en 1,000 milions. Gràcies a aquesta precisió i al fet que el període lunar és de 28 dies, el sistema Terra-Lluna, segons els estudis de Blas, pot permetre la detecció d'ones gravitacionals a la banda del microhertz. En esta investigación, con mi colaborador Alex Jenkins de la University College London, lo que hemos hecho es proponer una nueva manera de detectar ondas gravitacionales de unas características, una frecuencia en particular, que hasta la fecha eran muy difíciles de detectar. Hasta ahora ha habido detecciones de ondas gravitacionales que se han basado en el hecho de que una onda gravitacional, al atravesar el espacio, genera una distorsión en las distancias de los objetos que, bueno, que va encontrando a su paso. Nosotros hemos usado otro efecto, o que tiene que ver, pero que no es exactamente el mismo, y es que cuando tenemos un sistema que está en una órbita binaria, o sea, que está orbitando una, por ejemplo, una estrella en torno a otra, esta onda gravitacional va a cambiar un poco esta dinámica y va a alterar cómo orbitan los objetos. ¿Qué ocurre? Que ya tenemos gran precisión para medir a veces esta dinámica orbital en sistemas como en la Tierra-Luna, ¿no?, donde podemos conocer este proceso con gran precisión, o incluso en el espacio hay unos sistemas binarios de estrellas que se llaman púlsares, donde también esta dinámica se conoce con grandísima precisión. Els investigadors plantegen els sistemes de púlsars binaris, els fars de l'univers, com a detectors potencials d'ones gravitacionals a la mateixa banda del microhertz. Com que les seves òrbites tenen períodes que van des de diverses hores a anys, depenent del sistema, el pas d'ones gravitacionals amb freqüències properes al microhertz els afecten especialment. Esto nos ha permitido llegar a concluir que el efecto de estas ondas se podría llegar a ver en algunos de estos casos si fuera suficientemente intenso. Ahora estamos precisamente caracterizando cómo de intenso y podemos incluso quizás detectarlas.
Es muy interesante también pensar que el tipo de ondas en con estos periodos, que son periodos muy grandes comparados con los que se han detectado, se pueden corresponder a eventos del universo primordial o a eventos de grandes agujeros negros en el centro de las galaxias que todavía no se han visto. I la cursa per ampliar l'espectre de la detecció d'ones gravitacionals no s'atura. Europa inicia un gran projecte col·laboratiu per construir el primer observatori de tercera generació, el telescopi Einstein, dissenyat per ampliar considerablement l'espectre d'ones gravitacionals que es pot detectar des de la Terra. La fase preparatòria serà liderada per l'Institut de Física d'Altes Energies, al campus de la UAB, un repte de futur que promet resoldre qüestions encara obertes sobre els orígens de l'univers.